L'horta ratxolar era un terreny abandonat que s'ha recuperat per a donar-li un ús social, utilitzant tècniques agroecològiques. Allí trobaré a Òscar, un dels llauradors encarregats de l'horta. Són diversos els llocs de treball que genera l'explotació de l'horta al ratxolar. S'ha recuperat un terreny abandonat afectant positivament a la salut i el medi ambient del poble. Vaig a veure què me conta. Hola, Òscar! Per la caixeta vinc. Doncs molt bé, mira, com saps, així fem cultiu de temporada i ara estem acabant les existències d'hivern ja. Així ens queda l'últim dels naps i... Me pots arrimar la caixa, per favor? Sí. Això ja lo tens. Sí que se queda la caixeta plena, no? Tot és comestible, des de les arrels fins a les fulles tendretes en l'amanida, tant les carlotes, que és típic que no se menja tant però són super saludable, com los naps, que també se poden menjar les fulles i el tubèrcul, i les bledes i en si saps. I les caixetes d'ahir? Això són caixes niu que han fet els alumnes de l'Institut de Betxí, que diguem, són refugis per a la fauna auxiliar, que a mi me va molt bé, que és beneficiosa per al tindre a l'hort. I ahir s'amaguen durant l'hivern i estan així en plena campanya ja quan tenen les plagues. Que curiós. Lo que no sé jo és com aprofitaré tot això. Doncs mira, amb nosaltres n'hi ha un cuiner que es diu Ramon, que col·labora con el projecte de l'horta de ratxolar, que fa unes recetes molt senzilles que aprofita tot el producte que tenim. Que genial. Crec que aniré a veure ell.